Primer bar, primer restaurant, Ginger. Perdona, podeu menjar, eh? No cal que esteu en silenci. Jo vaig fent el meu vídeo, jo vaig fer el meu rotllo. Bon profit. Després de... el paddle surf hem fet, no? Sí, paddle surf. Després del paddle surf, toca el moment de... gastronomia. Les tapetes de pop. Farem... bé, és una cosa itinerant, anirem a diversos bars, restaurants. Toca... el primer és aquest. El bar Ginger, aquesta seria l'empanada de pop. Està cruixent, eh? No surt molt a prop, això? Sí. Que està bo. Està boníssim. A més, no es nota el pop, eh? No? Bé, és això que l'empanada de pop, no? Es nota molt. Però mira, mira, a veure. Hòstia, està molt bo, eh? Molt bo està. Boníssim. Felicitats al Bar Pep. Ai, al Bar... felicitats al Bar Ginger, eh? Bé, estem al segon bar de la Diada del Pop, aquí al Bubas, i ara què provarem? Doncs serà això, kebab de pop. Hola, jefa, aquí. Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿De dónde eres tú? Torino, italiana. Oye, ¿qué vamos a probar? ¿Qué es esto del kebab de pop? Esto es muy bueno. Es una masa de pizza hecho como si fuera un calzone con dentro ensalada de pulpo y verdurita salteada la julienne. Y que rico. Rico, súper rico, claro. Todo casero, ¿eh? Mamma mia. Mamma mia, porca miseria. Bueno, segunda etapa de pop, ¿no? Al Bubas. Sí. Això seria com una calçone de pop, no? Que, a veure, Arnau, bueno, se saluda, que la gent no el coneix encara, home. Hola. L'home del patronat, eh? Sembla que hi ha trampa, però no. Perquè dius, hòstia, verdures, on està el pop? I, pst, claca. Toma, pop. Que pop de pop, no? És això, no? No, espaguetis amb tomàquet i formatge. Però jo no sé fins quin punt, això. Aporta alguna cosa, saps el vídeo? És el que jo estic, que tens la mossa aquí davant de la càmera. Oh! Boníssim! Molt bé, eh? Ui, espera.